Hasta la vista, baby. Say hello to my little friend. Ràdio Última Parada, 107.7. Mi casa, teléfono. Benvinguts, espectadors i espectadores, bona tarda. Comencem amb Ràdio Última Parada, setmana 3, i estrenem la setmana dels videojocs. Tenim el nostre equip, en Pep Pallàs, altrament conegut com el Gran Pepis. Jo mateix! I avui arriba l'hora, el gran dia, el dia que jo esperava, al fi! Videojocs! Vinga! Samuel Casanovas. Pepis, tranquil, hòstia. Bona tarda. En Pepis sempre m'estressa, collons, sempre m'estressa. Es porten molt bé els dos, sí. Els posem de cantó expressament. Això no ho torno a fer, Si sentiu algun cop és que s'ha caigut alguna cosa, no ha passat res entre ells. L'Eix Hosta. Bones. I Isaac Cruz. Bona tarda. Abans de començar el programa és important avisar als oients. Recordar-los això. Més de 18 anys. I ara sí que passem És perfecte. amb en Samuel i la seva crítica d'un dels jocs més massius, més jugats i més grossos que s'han fet mai. I amb més pèrdues aquest any. Sí, això Sí, és bueno, veritat. wow. Bueno. Endavant, Samuel. Parlaré del videojoc World of Warcraft, que només està per ordinador, que és un videojoc online. Bueno, és un videojoc que es comença des de zero. Tens uns certs personatges, no diré els personatges però és molt friki. Humano, o Nomo, Elfo de la Noche, quin he dit? Enano, Sí. i el cinquè, quin era? No, els Tauren no eren... El Draenei. El Draenei. O sigui, primer van estar aquests quatre que he dit i el Draenei va sortir a l'expansió de Burning Crusade. Però ja aniré avançant. I després a la horda els quatre primers van ser el Tauren, l'Orco, El Troll. el Troll i el No Muerto. De Warcraft no eren online. Eren de rol simplement de fer el que tenies que fer, una història fins a acabar, i després ja podies fer coses com partides ràpides i coses així, saps? I van crear el World of Warcraft el 2001, Blizzard Entertainment, que és la companyia que ho va crear. Bueno, com us deia, hi ha aquests personatges i després van treure la segona expansió, Burning Crusade, que lo nou és que hi ha dos personatges nous, que és el Elfo de Sangre, de la Horda, i el Draenei, de l'Aliança. El Draenei és com un personatge molt raro, és molt curiós. És com un cristall de llum. Sí, se m'havia oblidat dir també que a part de triar els personatges pots triar el tipus de que vols que sigui el personatge, que hi ha molts tipus. Hi ha sacerdote, hi ha guerrero, hi ha brujo, hi ha mago, hi ha xamán, hi ha druida, cazador... Hi ha cuiner? No. I després, en el Burning Crusade, quan van treure el Draenei, van treure Paladín. Pues d'això van fer la segona expansió fins al nivell 70, o sigui, la primera era fins al nivell 60, i van augmentar 10 nivells més. Fins al nivell 70 van fer un nou món que es deia Terra Allende, que què et permetia aquest joc? Et permetia noves criatures, noves missions, permetre't més fàcilment arribar al nivell 70 i permetre't muntures voladores. Van crear a la tercera expansió, Wrath of the Lich. I, bueno, volia dir que a Burning Crusade també van fer un boss final que m'encanta, que és Illidan, que és per anar-lo a matar, que és que fas com una raid, que vol dir una raid vol dir una mazmorra amb 10 persones o 25, ¿vale? I surt el meu élite preferit, el meu jefe preferit, que és l'Arthas, en rei exànime, que era un humano que va ser esclavitzat i es va morir i es va transformar en una alma perdida i es va amagar, o sigui, amagar dins d'una armadura. I ell és només una armadura. Per dins obres i no hi ha res. Val a dir que tota la història del personatge d'Arthas és la campanya principal del Warcraft 3. Sí, totalment. O sigui, la història d'Arthas ja es va fer de fa molt de temps i és una història que val la pena llegir-se-la. Jo me la vaig llegir, són 22 pàgines. O te jugues al Warcraft 3, que comences la primera missió, comences amb els inicis d'Arthas com humà, i a l'última missió de l'últim joc ja has passat, bueno... És tota l'evolució d'Arthas com a humà i en què es transforma. I es podria equiparar bastant
a la història de l'Anakin Skywalker tornant-se Darth Vader, però més ben feta. Pues, després van fer la quarta expansió, la de Cataclysms, que van fer fins al nivell 85. Vaig dir, vaja gilipollada, només 5 nivells meus, que posin 10, hòstia, saps? Com sempre. No, 5 nivells. I els van a picar. No. I allà ja vaig començar en plan, bueno, crec que l'estan cagant. Vaig comprar el Cataclysms i em va agradar, va dir, sí, va estar bé, perquè pots volar en tot arreu. Han fet que puguis volar en tot arreu, i el que em va agradar del Cataclysms, el que passa és que hi ha un nou jefe, que és un drac que es diu A la Muerte. La Muerte, pues, el que fa és que quan estava atrapat dins d'una cova dels enanos, i al sortir de la cova, el treure's de totes aquelles cadenes, dona un impacte tan gran en aquell món que fa que tot canvi. I tots els llocs on creies que eren com eren, canvien. O sigui, per exemple, un lloc que era desert, ja no és desert, és un lloc amb gespa, amb arbres, llacs. I finalment va sortir la nova expansió, la de Mists of Pandarian, que ja la van cagar, saps? Pandes. Els pandes del Mists of Pandaria són de l'Ordre o de l'Aliança? Que aquí no he arribat. Dels dos. És de l'Aliança i de l'Horda. Ah, sí? Rigueu, jo també em ric. Vaya puta merda, no? O sigui, a l'última expansió és... Pot ser panda bo i panda dolent. Sí. Bueno, al Misfits Pandarian jo he jugat molt poc perquè em va semblar una expansió inútil. És que per mi com si no l'haguessin fet, no em canviaria res, al revés, saps? Seguiria valorant com valorava sempre el World of Warcraft, però em va decepcionar. Va sortir un puto panda, que és una puta còpia barata de merda de Kung Fu Panda 1 i 2, me cago en la puta, és que és el mateix. I a sobre, no, és que m'indigno, i a sobre han copiat la mateixa classe, monje. Sí o no? Panda monje. No, així de clar. I saps quins són els seus atacs? Patades voladores. Xunorri. Sí, bàsicament, Bueno, passem a la secció de l'Isaac, que ens parlarà d'un joc de terror i survival horror, no és? Sí, més o menys. El Silent Hill. Silent Hill Shattered Memories, per ser concrets, que va sorgir l'any 2009 per la Wii i l'any 2010 per la PlayStation 2 i PSP. Konami, que és la companyia que ha fet tots els Silent Hill, volia fer un remake del joc, el primer, del Silent Hill 1, que és del 98. I d'altra banda, Climax, que és una altra companyia, estava buscant fer un joc que analitzés el perfil psicològic del jugador. Van treure una mena de remake del Silent Hill junt amb les idees de Climax. Què va sorgir? Va sorgir el Shattered Memories, que és un joc bastant experimental. Els que hi ha aquí ja saben que jo no soc de jugar, la veritat, però a Silent Hill, sobretot el 2, em perden, i m'encanten. Es nota la influència de David Lynch, que és un director de cinema que m'encanta, de l'Alester Bursà, m'encanta. Ho sé. I, bueno, doncs el Shattered Memories va generar... en els fans va generar una petita polèmica, perquè, clar, hi ha molts de fans que es van emprenyar perquè catalogaven el joc d'una puta merda, que si es carregava la història original... Bueno, de sempre, que fas un remake o coses d'aquest tipus. Però jo no ho veig pas així. Vull dir, sí que és el que diré, hi ha coses bones i coses que no em van agradar gens. Shattered Memories. Tenim la mateixa premissa del Silent Hill 1. Harry Mason, que busca la seva filla. Molt bé. Però això és l'únic punt que tenen en comú. La pel·li, des del meu punt de vista com a seguidor dels jocs, és una merda! Però és una merda de les grans. Ja, analitzant aquest punt dels enemics, hi ha factors que em van semblar molt fluixos. I comparo un altre cop amb els anteriors Silent Hills, és que pels carrers de Silent Hill el podies trobar a qualsevol moment els bitxos, en qualsevol moment. Ara no, ara vas a una dimensió de gel i surten els bitxos aquests i en canvi quan vas pel carrer de Silent Hill, el Silent Hill normal, no, pots anar tan tranquil que no passarà res. Segueix havent la clàssica boira? Mira, gràcies, la boira ja no hi és. No hi és? Ara ja neu. Però sense la boira ja no sé. Ara ja neu. No és Silent Hills? Ara ja neu, està tot nevat. És que en David Lynch li deu agradar anar a esquiar. Xiste dolent, pum, ja ho sabem, però bueno, es tenia que fer. Sí. Bueno, i l'altra cosa que no m'agrada dels enemics és que
Aleix, tu ets dibuixant, Jo soc dibuixant, sí. jo no sóc qui per parlar de... Què passa, que són una cutreda? No és que siguin cutres, és que són tots iguals. O sigui, han fet un prototip de tot, no? És, diguéssim, tenim el Silent Hill anterior, els anteriors, el 2, sobretot, que és... Tothom sap qui és en Pyramid Head, no? El pal, Sí, l'home aquell de... Ei. De fet, és l'únic que conec jo, vull dir, no? Sí, l'home aquell... El senyor aquell tan peculiar que va amb el machete, amb el cap triangular, vermell, que quan el veies ja podies córrer. Sí. No, sí, perquè aquest era un dels pitjors, que no Sí. sé què, és que no me sé bé la història. Sí, no, realment, bueno... Silent Hill 2 és un bon a part, però... Sí, més o menys seria un dels jefazos del Silent Hill 2. Que per ser violava. No? Violava. Sí, sortia trincant-se altres monstres. Literalment, surt al joc follant amb altres monstres. No podem dir aquesta paraula que comença amb F, hem de dir, li feia l'amor. No, allò no era fer l'amor. Allò no es considera fer l'amor. Pues el violava. Li feia l'amor sense permís. Bueno, doncs teníem les infermeres. Les infermeres que tenien un escote així i no tenien cara. Tu encara estem parlant del joc, no? Sí. Encara? Sí, estic parlant dels models de bitxos que hi havia. Teníem, doncs, el 2, les infermeres també, que s'han convertit en un icono del Silent Hill. I en l'1 igual, teníem els bitxos voladors, teníem els gossos amb la pell girada, teníem uns ñordos enanos que no sé què eren exactament. Què ha passat ara amb el Shattered Memories? Que han fet un prototip de monstre sense ulls, amb unes mena d'urpes, i tots són iguals. Pues vaya merda. Sí, a mi em va... Així que no s'ho han currat massa. No. Isaac, si tens alguna més a dir, jo vull saber la teva opinió sobre aquest joc, perquè, tio, m'acabes de guardar la descripció de tota la saga de Silent Hill. És veritat. La seva opinió ha sigut clara, és una merda. No, el joc... Vale, el gran no, vinga. Jo en aquest joc el que hagués fet és no presentar-ho com un remake, sinó fer, encara que siguis la mateixa història del Silent Hill 1, fer-ho amb diferents personatges, perquè el que no pots agafar és els personatges de l'1 i canviar radicalment la història. Tenim un petit exemple, que tu ja ho saps, la Dahlia, que és una de les dolentes de l'1, que és una dona vella, doncs a les Shattered Memories te la transformen en una guarrilla, en una tia jove que tot el rato el tira als trastos, i és la nòvia d'en Harry. Sí, tenim a la villana de Silent Hill transformada en una putilla, per dir-ho d'alguna forma. No, això és positiu, no? Això és modern, això és modern. I res, i durant el joc hi ha el psicòleg que vas fent testos, perquè la història del joc és un record. Sí. Tu estàs fent un flashback. I el tio et va, doncs, dient-te, vas preguntant i... Acabes de fer un spoiler, tio. Ja, és el que estava pensant. Spoilers, tio! No, això ja s'ha des del principi. Vale. És l'estructura principal. Ja t'ho diu el psicòleg, què recordes de l'accident. I tu, depenent del que vagis responent al llarg del joc, acaba d'una forma o acaba d'una altra. Al final no el dic, perquè al final... És que com el diguis el piquem. Al final molt bo, perquè jo no m'ho esperava. Em va agradar molt al final. Com és? No, que juguin. Que juguin. Va, a jugar, ostres, per això estem aquí. I al final, doncs això, em va agradar molt. I l'altre factor, aquesta cançó que està sonant ara tan maca, tan tranquil·la, és que el joc és molt emotiu. Ho dic, és un joc per mi molt més... Silent Hill és això, és terròric, però també té una part bastant emotiva i melancòlica. És el que has dit al principi, de que volien fer un estudi del personatge, no? Sí, i el joc he de dir que és molt més emotiu que altres Silent Hills. Recomanaries Silent Hill com a destinació per anar de vacances? Sí, al 100%, perquè podràs enfrontar-te als teus records del passat, un passat obscur. Si tens un passat obscur podràs enfrontar-te a ell. Està inspirada en una ciutat real. Sí, Centralia. Sí. I llavors, quina puntuació li donaries en aquest joc? Hòstia, sí, ràpid, un 6. Un 6. Ja està, un 6. Està aprovat, es pot jugar. Bueno, i ara passem a Aleix Hosta, que ens introduirà un dels jocs més fills de puta que hagin jugat mai. Així de literal. Ja estàs posant més 18 un altre cop. L'hem posat al principi per tot el programa. Afecta tot el programa, però si vols... Però és que a mi m'agrada sentir. Li tornem a posar els 18 anys.
més de 18 anys. Super Meat Boy. A veure, el va crear, bueno, el dissenyador és en Tommy Refenes, que també és el programador, i compositor en Danny Bornowski. Que està sonant ara mateix. Ara que la història és d'un tio de carn, que és un tio fet de carn. Sense pell, carn. A mi m'encanta perquè quan corre deixa sang per tot arreu. I el tio... I rellisca el fill de puta. Ha de buscar una tia que típica princesa, que és una tia tirita. És una tia tirita, i aquí està la gràcia de tot això. Vale, volia fer referència, bueno, que per cert, del GameSpot i del Metacritic tenen un 90 sobre 103, i que és un 9,52 sobre 10. Va, això us diu aquí, vale? I volia parlar de PETA. I no és que me vulgui fumar res ara mateix. El PETA és una organització d'abels extrems. És una organització de vegans extremistes. Ei, vegans extremistes. els Rise Against són de la PETA. El grup Rise Against són de la PETA. Doncs aquests tios van dir: hola, quanta sang, hola, és de carn, hola, això és il·legal, saps? I van fer un personatge regalant-se d'aquest joc que era Tofu. Tofu Boy. Super Tofu Man, o com és? Tofu Boy. Tofu Boy, Super Tofu Boy. I el joc de Super Meat Boy, si cliques unes tecles així especials abans de jugar, pots tindre el tofu i no et passes una puta pantalla. No, o sigui, és impossible, no fas res, o sigui, no saps ni saltar quasi. Això és un missatge subliminal per qui no ho entengui, Bueno, com a opinió personal, a mi aquest joc m'ha enganxat moltíssim. Ara m'ha estat d'enganxar, però perquè m'he centrat en altres coses, però igualment vull seguir jugant perquè me vull passar al 100% i és brutal, aquest joc és brutal, m'encanta. Que hi ha especials retro, que això també dona per molt. Hardcores. Són especials molt hardcores, i és que fan una barreja de moltíssimes coses indie i és un espectacle. Jo et comprenc, Aleix, són d'aquests jocs que passa un temps i els trobes a faltar i recordes aquells moments i dius, uah, tio, jo aquells moments estava tan bé, tan satisfet. Té una atenció... Sense nòvia, però bé. Té una atenció al detall molt, molt aconseguida. Està fet amb amor. És independent i està fet amb amor. Sí, no? Sí. Hi ha pocs jocs comercials que estiguin fets amb amor. Jo ja he acabat, vingui. I ara acabarem... Anem en feina, que tenim 2 crítiques i cartellera, gent? Acabarem amb... Una crítica i cartellera. Amb el GTA V, que és l'estrena d'aquesta setmana. Bueno, de la setmana passada. De la setmana passada, però que introduïm aquesta setmana, perquè la setmana passada estàvem fent música, que és el GTA V, que és un dels jocs més esperats de la història, el més venut de la història, etc. En aquest GTA V, Grand Theft Auto 5, és que estic tan enamorat d'aquest joc. M'ha encantat, me l'he passat tot en una setmana. Sí, tio, tota la història me l'he passat. No facis spoiler, És la història, o sigui, la base. Bueno, estem parlant de la història, perquè totes les missions secundàries, diversions i tot això encara et falten hores. Només diré que porto el 74% del joc, GTA 4 va ser una millora espectacular pel GTA i ara tornem a San Andreas, Los Santos, que GTA San Andreas va ser un dels millors San Andreas. Sens dubte, vull dir, trucos, paracaigudes, avions, bueno, de tot. I llavors tenim en Trevor. Vull dir, qui hagi jugat al GTA sabrà per què dic en Trevor. Vull dir, potser és indefinible. Vull dir, és un psicòpata, però és indefinible. Vull dir, és en Trevor. Vull dir, si jugueu al GTA m'entendreu. Imprevisible, està bo. No pots dir un significat propi, no? No, és Trevor i ja està. És un personatge que el tio que el va fer devia estar tan malalt. És com si diguéssim la personificació d'un jugador de GTA habitual. Un que atropella putes, atropella velles i tot això, però no com a diversió, sinó que és un personatge que fa això al seu temps lliure. És un jugador de GTA amb la vida real posat en el GTA, per dir-ho d'una manera. Sí, hòstia, m'agrada la... Sí, més o menys és el GTA. Tu, canviem de cançó. A veure, el joc caracteritza molt bé els personatges en si. Durant el principi del joc ens explica les seves històries, les seves vides privades enrere, vull dir, mitjançant les missions. I després també és com se troben, com es coneixen, com s'han conegut. I a partir d'aquí vas fent les missions i tu vas passant molt bé. I després també em va agradar saber que
no ho havíem traduït al castellà. Està molt millor que estigui en anglès. Hombre, però és que això és un... El doblatge, estàs dient? El doblatge és en anglès, però això és un factor impressionant. Això és que hi ha gent que es queixava perquè no ho havien doblat. Això és un factor imprescindible perquè sigui un GTA. Un GTA és una paròdia als Estats Units, és una paròdia amb ells mateixos, i com no estigui doblat a l'anglès, jo no hi jugaria. Bueno, ells mateixos. És un equip escocès. La majoria de les missions són impressionants. Ja saps el final? Sí. I és memorable? Tens 3 finals a triar. I què? I bons? O sigui, són Només n'he fet un. alternatius. I el que has fet? A mi m'agrada. No te l'esperes. Un dato, ara que parlàvem de doblatge, alguns dels delinqüents que apareixen al joc, alguns dels drogadictes i tot això són delinqüents reals i drogadictes reals. Sí, és veritat. Això és un puntasso de Rockstar. Així ja tothom sabrà que aquests millor no trobar-los, no? Llavors tenim la conducció. Quan parlem de cotxes i motos, estem parlant el mateix que el GTA 4. És el mateix tipus de conducció i això és d'agrair, perquè la veritat, al GTA 5 tens un piló de coses per aprendre, perquè és quasi tot nou i has d'aprendre moltes coses, i això és d'agrair perquè ja ho portes après del GTA 4. Llavors tenim com a novetat que ja ens venia el San Andreas i que jo ho vaig trobar molt a faltar en el GTA 4, que eren els avions i el salt amb paracaigudes. Vull dir, a mi m'encanta saltar amb paracaigudes i fotre-me-la. Compreu-se'l, jugueu-el, vicieu-se, fins que no us el passeu, arribeu al 100%, flipareu. Vull dir, us encantarà, perquè el que no li agradi en els GTAs, a què li encantarà. Vull dir, us el recomano totalment. I la meva puntuació per aquest joc, Samu, anant en tot a contracorrent, li poso un 10! No! Li poso un 10 i un 10. I fins aquí Ràdio Última Parada d'aquesta setmana. Ara passem, com ja sabeu sempre, a la secció de cartelleres, que ens la donarà en Samuel. Bueno, ara anirem ràpid, us ho diré això molt ràpidament, que avui han estrenat 4 pel·lícules i el que m'ha donat molt curiós és que 3 són espanyoles. La primera és Un hombre solitario, del director Brian Koppelman. Després, una altra pel·lícula espanyola es diu Las brujas de Zunamamurdi. Alex de la Iglesia. Sí, és un jefe, tio. La tercera pel·lícula també és espanyola, d'uns 95 minuts, El viaje a Surtsey, i del director Javier Ansenjo, no tinc ni idea qui és. I finalment una d'Estats Units que es diu Two Guns, que trobo que serà una bona pel·li, del director Baltasar Comarcur. I aquí he acabat amb cartellera, això ja s'ha acabat, i volia dir finalment que la setmana que ve comencem a sortejar 2 entrades per setmana als cines Albéniz gratis, que ja ho comentarem i ja es produirà i patrocinarà per tot Celrà, i volem gent que s'haurà de participar, s'haurà de participar. Qui no participi no tindrà l'oportunitat, qui no ens escolti tampoc, o sigui que entrades gratis per tu. Si voleu entrades gratuïtes donem 2 per setmana si adivineu les nostres adivinalles, i si no seria un sorteig a l'atzar. No, només hi ha una cosa, a veure, si més d'un encerta l'endivinalla, perquè a veure, aquí no som com la Sexta 3, copyright, que posarem les preguntes més fàcils del món. No, aquí som gent de cine, ens agrada posar coses complicades. Oro parece, pata no és. No, en sèrio, però la gent ha de saber. Per exemple, podem dir alguna adivinalla que diu en Gollum en Frodo. O sigui que sí que t'ho vols currar, vale. En Milbol, saps que es diuen adivinalles? Alguna tipus. Sí, aquell part és boníssim. Doncs podríem fer alguna així del Hobbit, si no, que es mireu el Hobbit, mireu-ho ja. Mira, ja us hem donat una pista. I llavors també volem donar gràcies als cinemes Albéniz de Girona. Sí, com sempre, Abel, sisplau, volem donar sempre gràcies, jo i en Pepis i tots nosaltres, gràcies als cinemes Albéniz. Dijous és el dia de l'espectador, només dic això, és un bon dia per anar al cine. I, bueno, fins aquí el Ràdio Última Parada, gràcies per escoltar-nos. Podeu visitar la nostra web, que és radioultimaparada.com, i allà tenim totes les crítiques que hem fet als programes de ràdio i més. I tenim moltes més a les que podeu informar-nos més sobre les que hem dit aquí i les que no hem dit aquí. I pròximament els programes estaran allà perquè els podeu escoltar quan us doni la gana. Exactament. I pròximament també tindrem Facebook,
Twitter, ja tenim Google+, canal de YouTube, i a partir d'aquí començarem a Bueno, expandir... fer-lo de Google Plus és Exacte. perquè em van obligar per I fer nova estructuració de la web i nou tot. Posarem tot nou perquè Tot sigui nou. més... Però això pròximament. Però, bueno, Facebook i Twitter aquesta setmana. Bueno, podeu llegir crítiques ara per ara. Sí, exacte. Llegiu crítiques, I esperem comenteu... que us agradi. Però visiteu-nos, Esperem que us agradi. sisplau. Moltes gràcies. Vinga, i fins aquí el programa. Bona Fins nit. la pròxima. Hasta la vista, baby. Say hello to my little friend. Ràdio Última Parada. 107.7. Mi casa,